ganar ayer el Campeonato de España, hoy te vemos aquí en este coche y preparándote para correr este fin de semana, además. Sí, la verdad que ha sido una temporada fantástica. Ayer el Campeonato de España fue el momento clave también. Y bueno, es una oportunidad que me ha dado Repsol y el Team Difisa para competir en el circuito que tenemos pocas oportunidades. Y bueno, vamos a ir a correr al Cañiz a ver cómo se nos da. ¿Y qué particularidades tiene este coche? Bueno, este coche es un coche que funciona con un carburante que se llama autogás. Es un carburante que es ecológico, que mejora la calidad del aire y bueno, esto es de cara al futuro, creo que es una cosa muy importante y a nosotros nos va a funcionar muy bien ya que el consumo es más bajo que la gasolina. ¿Y en cuanto a prestaciones, qué has notado? Bueno, las prestaciones creo que con el autogás hay quizá uno o dos caballos de diferencia, pero bueno, lo que he notado más es que podemos dar muchas más vueltas sin parar. Con tus compañeros Jaime Hernández y Dani Solá, ¿cuáles son vuestras pretensiones? Bueno, intentar dar el máximo, dar las máximas de vuelta sin parar e intentar hacer unos tiempos muy buenos, que sean siempre muy lineales y no, que no cambien para poder estar ahí delante. Por suerte. Muchas gracias. Sí, després d'una temporada fantàstica, ara doncs Repsol i el Team Difisa m'han donat una oportunitat de córrer en un circuit que m'agrada molt. Correrem els 500 km del Cañiz a Motorland i bueno, doncs és una oportunitat i més ara que m'acaba la temporada. Val. Quines particularitats té aquest cotxe? Bueno, aquest cotxe, la particularitat més important que té és que té un carburant que funciona amb autogàs, és un carburant que millora la qualitat de l'aire i bueno, doncs, sobretot els consums molt més baix que la benzina i així podrem fer moltes més voltes. Vale, i quines pretensions teniu amb els teus companys, que són el Jaime Hernández i el Dani Solà, no? Sí, doncs intentar passar-nos-ho bé, intentar disfrutar molt, fer un bon treball d'equip, donar el màxim de voltes sense parar i intentar doncs, fer un bon temps i acabar el més endavant possible. I a nivell de prestacions del cotxe, què ens podries dir? Bueno, doncs les prestacions del cotxe doncs, és un cotxe que funciona amb autogàs, és un cotxe que té la diferència aquesta que el carburant, és un carburant que millora la qualitat de l'aire i bueno, doncs, intentarem doncs, donar el màxim de voltes possibles, ja que és un carburant que consumeix menys que la benzina. Pues molta sort. Moltes gràcies.